Esperam en el rei, estem un poc nerviosos. Ah, no, Martí? No. Tu no vine aquí. Vine que t'han de veure bé. Que no, com és això que no estàs gent nerviós? Per què no? Estàs ben tranquil esperant els reis? I Joan, com estàs tu? Bé. Tu estàs també un poc nerviós, o no? Bueno, a mitges. Estic nerviosa, Idai. Veus aquesta càmera? Ara tothom vos veu i jo m'agradaria que sabessin si heu fet bonda durant aquest any. Martí, has fet bonda tu? Digue-ho mirant allà, mirant, digue-ho. Has fet bonda? Sí. Sí? I tu, Joan? Sí. I bé, si heu fet tanta bonda, que me diria que vos han de dur els reis? Moltes coses. Moltes coses. Per exemple, que digue'm-nos qualque cosa. Bueno, un rellotge, un joc de taula i un cotxe de mando i ja està. I deia moltes coses. I tu, Martí, mirant, vine, que te veguin bé. Què t'han de dur tu els reis? Què t'han de dur? Un tiquet de dentes. A què? Un tiquet de dentes. I hi ha una altra cosa. Si jo vos deman de totes les festes de Nadal, què és el que més vos agrada? Quina festa vos agrada més? Quina me diríeu? Jo sé de Nadal, aquesta. Quina? No, però de ser de Nadal, que ja és la nit de Nadal, la festa de cap d'any, els reis. Què és el que més vos agrada? Jo sé dels reis. I tu, Martí? De reis. Jo és que crec que la nit de reis és el dia que guanya, eh? Perquè arriben els reis i perquè mos encanta que vinguin a veure mos a Sant Cervera. Bé, des de Consol vos hem de dir que mos pareix que no estaran molt arribar als reis aquí a la bona. Com veus, aquí estem tots esperant i tot d'una que arribin, vos demanarem pas, perquè vegeu que aquí cal la millor i el... Ui, que mos volen passar per davant. I a l'Iglesia de cal la millor. Fins ara, Maria, es pot seguir contant-nos tot el que mos conta en Miquel. Fins ara. Sabeu que estem esperant el rei de cal la millor amb en Pere, rector de cal la millor. Bon vespre. Bon vespre. Esperem el rei, si mos duen per dir que hi ha dos de carbó i juguetes, també, si és possible. Eh? Com estem? Com mos hem portat aquest any? Bé, mos hem portat molt ben fet totes les misses que tocaven. Hi ha vingut la gent que ha volgut i crec que el més guapo és que poc repartir amb el carinyo i un pot de fer caritat a tots aquells que estan per davant de nosaltres, i especialment aquí a cal la millor, que és una zona on no abunda molt els mallorquins, abunda molt més la gent vinguda de terres molt llunyanes, de moltes confessions, i l'important d'aquestes festes és estar a prop d'ells. Com se sol viure aquí des de cal la millor aquesta arribada dels reis, aquesta benvinguda? Pues jo crec que és molt guapo, perquè hi ha molts de pobles que han perdut ja aquella tradició que hi havia que els reis arribessin a l'església on hi havia el Betlem i adoràssin el nen bon Jesús i que després se fiquessin l'entrega de regalos, cosa que també aquí farem. I aquesta tradició aquí cal la millor pues, no l'hem perdut, igual que uns altres pobles. I crec que és important que se visqui... Jo sempre dic una cosa, i és que en aquestes dates convertim un poc en nins. I és el que m'ho fa pintura que fa piles per tot un any més endavant. Precisament, abans de xerrar amb vostè, xerrar amb la Natàlia, Bellesa, que també dèiem el mateix, que tots tornem un poc en nens. Tots, i que hi hauríem de tornar un poc més aquest vespre. I aprendre d'aquestes capacitats que perdem quan tornem grans. Sí. I una d'elles és saber perdonar. El perdonar és fonamental perquè, a més, mira, te diré una broma. Aquell que està enfadat tot el dia és que tindrà una úlcera d'estómago. I és que estan de vora també se malalteixen. Efectivament. A la qual, que guapa, pots a vegades dir, m'hi dones, i després un beso, si ho fem a ses matrimonis, o no? Exacte. En el matrimoni mos tirant sa vajilla, sa coberteria, però després quan acaba tot mos dam un beso i mos perdonem, i això és lo guapo. Hem de saber passar pàgina. Efectivament. I doi, que tornen tots un poc nins. Que ho feiguem. Que disfruteu d'aquesta arribada del rei que hi ha la millor. Vosaltres també. Perquè hem de dir que la decoració que teniu està tot ben preparat. Sí, aquí sempre està tot preparat perquè arribin els reis cada vegada que vulguin, sobretot. Sí. Moltes gràcies per entrar en directe a Televisió Cerverina. Gràcies i molt d'anys a tots. Els de Sons servei de cal millor. Anys, i que els reis siguin bons, l'oci no mos duguin molta de carbó. Molt d'anys. Molt d'anys. I deia, com veus, això s'espera que vivim aquí a cal millor, que suposam que els reis no estaran molt a arribar, i mentrestant vos passam connexió a Son Cervera, Biel i Maria. Si arriben els reis, tot d'una vos demanarem pas. Fins ara. El valor dels tres regals que va rebre Jesús dels Reis Mags és més simbòlic que no pas material. Així doncs,
el seu significat són: l'or es relaciona amb la riquesa i el poder, i qui en tenia era el rei. Per tant, Jesús aquí és reconegut com a rei de reis. L'encens, que ve de l'Orient, és símbol de l'adoració a Déu. De fet, es fa servir en moltes cerimònies religioses. Així doncs, s'identifica Jesús com a Déu. I la mirra, un bàlsam molt apreciat, representa la condició humana, ja que és vermella com la sang. El seu missatge és clar. Es reconeix en Jesús l'home que ha de patir per salvar la resta de la humanitat. En resum, poden dir que són els símbols de rei, Déu i home, respectivament. A més, un dels motius pels quals es diu que els reis són tres és precisament pels tres reials, un per cada rei. Majestat, tant de gust una altra vegada per aquí, eh? No mal que ho trobat senzilla, perquè està dormint de la mà, eh? De la cosa. Bueno, ja ho sé, està bé. Que té que pedir-li a la reia, en Marcos Jó. Primer hem tenido buen trayecto, ¿no? I aquí estem veient com els pages, conjuntament amb els reis, fan la seva entrada a la parròquia. En Melcion, el rei Melcion, que va saludant a la gent, el rei Melcion que fa la seva adoració i és oro, incienso i mirra. El rei miren el seu seguit de pages, el rei Gaspar, que sol dur encens, i el rei Baltasar en sa mirra. Això cap a sa Seven, a dins la parròquia, i i ara el pare Pere supos que les donarà la benvinguda. Para dejar entrar los de afuera. Damos la bienvenida a los tres Reyes Magos. Espero que no se hayan mareado mucho por la travesía. Y ahora, cuando salgan, van a depositar ante el Niño Jesús
estas tres ofrendas, oro, incienso y mirra. Yo me gustaría hacerles una carta a los Reyes Magos, porque hoy tenemos un problema. Siempre hemos ofrecido a los Reyes Magos un poco de vinito y cuatro galletitas, pero tenemos un problema. Es que no tenemos gobierno. No han llegado aún las subvenciones de Estado. Así que, os pediríamos dos cosas. Una para todos los que estamos aquí. Sobre todo, primero, salud y alegría. Después vendría el dinero y el amor. Eso es para todos. Y si os vais y pasáis por al lado de Madrid, a ver si hay suerte. Y el día 7 tenemos gobierno, que ya es ven ahora. Esta noche, para todos, los reyes tienen que irse y yo me tengo que cortar. Que se van a Sonsevera también, nos esperan los niños y niñas de allí. Pero decirles que gracias por pasar por aquí, que la ilusión siempre nos tiene que estar al lado de nosotros. Si en esta vida todos nosotros nos volvemos como hoy, como verdaderos niños, y sabemos poner un poquito de paz, amor y caridad, este mundo sería mejor. Molt d'anys a tots, bones festes y gracias, majestad, por estar. Y ahora hay que tener silencio porque los pajes de detrás han tenido un jutine de juguetes que han de repartir, porque hay que poner silencio para escuchar los nombres que van a decir ahora. Dania. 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 Ánimo. Dania. Elma. Manuel García Carmona, Chilán Rebollero.